3 hores en cine. No, puja. Vamos. Pero, bueno, ¿cómo es eso? Venga, a ver. Para decir algo. Jo repetiré! Ja repetiré! No, home, m'he espavilat. Vinga, l'hora també. On el bastó? Oh, sense bastó no picarem. A veure, que et patxe, que se li acumula la feina. Que et patxe. Vinga, 3 nens que volen... Aquí no se tenga, al bastó, Vinga, ben fort. Molt bé. A veure, mireu aquí alguna cosa aquí. Molt bé, aquesta soca és molt generosa, A veure, 3 noies que volen també cantar la soca. A veure si ho sabeu això, que són salades, turons que són molt bons. Molt bé, vinga, aixequeu així alt. Falta no fallo, Ahora este dúo dinámico.